final de la pastisseria, el Lluís i la Laura. Quan era petit va tenir un càncer del suc i la greix d'on es van adorar molt. I ara el papa i la mama van tirar un torró per aturar els anells. I hereu, compreu molts turnos per ajudar els suquis.